Bé, molt difícil explicar projectes de la part urbanística, diguem, que era d'aquest primer bloc amb 5-10 anys vista o 20 anys vista en 3 minuts, però el primer que volem i pensem nosaltres és que aquest mandat ha de servir per recuperar Sentmenat. Per què recuperar Sentmenat? Doncs ens fem diverses preguntes. Tenim un poble net? Estan els nostres espais públics en condicions? Com estan els parcs infantils? Estan com cal? Tenim els equipaments públics, els edificis municipals en condicions, els nostres pavellons, el camp de futbol, l'escola, etc, etc. Pensem que no, que tenen una manca de manteniment molt greu. Podem seguir parlant de les urbanitzacions del nostre municipi, que estan fetes un desastre, les voreres, els carrers, etc, etc. Per tant, aquest mandat ha de servir per recuperar Sentmenat. Per què? Doncs per fer Sentmenat més agradable urbanísticament, per adequar-lo a la gent que té minusvalies, és a dir, eliminar barreres arquitectòniques. No pot ser que la gent del poble hagi de caminar pel mig dels carrers perquè les voreres no fan una vida adequada, etc, etc, etc. Per tant, aquesta seria la primera tasca que hauria de tenir l'equip de govern que li surti d'aquestes eleccions municipals. Abans de res, abans de grans projectes, recuperar el nostre municipi que falta li fa. Dit això, doncs, és evident que a Sentmenat ens fa falta moltíssimes coses. Una de les més importants seria una nova escola. Tenim una escola municipal saturada i per tant cal treballar per tenir una nova escola que doni sortida a totes les mancances que tenim en la que actualment gaudim. Ens cal una ampliació de l'institut perquè com tots aquests nens pugin de l'escola a l'institut ens trobarem amb el mateix, tindrem un institut totalment saturat. Ens cal una variant que tregui els vehicles pesats del centre del nostre poble i faci de Sentmenat un poble més agradable on poder viure. Ens cal, evidentment, un parc de vivenda social i poders econòmics perquè els joves i les persones grans doncs, puguin gaudir d'una vida digna. Ens calen moltíssimes polítiques socials perquè ningú quedi enrere. A Sentmenat hi ha gent que ho passa molt malament, igual que a la resta de municipis de Catalunya, per tant s'han de fer polítiques socials, en definitiva s'ha de posar fil a l'agulla en tot allò que s'ha passat durant tots aquests anys i pensem doncs, que aquells que ens han governat durant tots aquests temps no ho han fet i no són els idonis per poder-ho posar en solfa. Seguiria amb aquest apartat, podria parlar del pavelló, podria parlar d'una sala Ecos que s'ensorra al terra des de fa molts anys, podria parlar d'unes goteres a l'escola Can Sols, podria parlar de goteres al camp de futbol, podria parlar de goteres a la guarderia, que les vam solucionar, etc, etc, etc. Per tant, treballar i posar el poble com cal, que falta li fa des de fa molts anys. Gràcies.